Som el Marc, la Marina i l'Anna i som alumnes de quart de TQE. A quart tenim un programa que es diu Depèn de tu i aquest engloba l'OVE, que és per orientar-nos en el nostre currículum vocacional, els joves pels altres, que és per conèixer el camí una mica, el camí solidari, i el Depèn de tu. El Depèn de tu consisteix en treballar amb diverses associacions, com és per exemple amb residències d'avis, centres de dia de discapacitats o biblioteques, i com ha dit l'Anna, trobar el nostre costat més solidari. Totes aquestes decisions es prenen de manera democràtica en l'assemblea trimestral que fem cada grup bombolla, que després es presenten aquestes idees davant de direcció.